Esquerra Roquetes vol rehabilitar la casa de Trabal, antiga residència senyorial ubicada a la Raval Nova de Roquetes, i convertir-la en un alberg i centre social per a entitats i associacions. Després de mesos de gestions amb els propietaris i amb el vistiplau de la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre, la cessió d'aquest edifici a l'Ajuntament, així com la modificació urbanística de la zona, va ser aprovada per unanimitat en un ple extraordinari aquest dimarts a cost zero. Un espai on també es vol habilitar una zona verda i d'esbarjo per als infants. Una sèrie de serveis que poden ser la construcció d'un alberg. Roquetes, per exemple, no disposa de cap alberg o hotel. Un espai que està ubicat al costat mateix del Parc Natural, de les oficines del Parc Natural, un espai que està ubicat entre el Parc Natural i l'Observatori de l'Ebre o la mateixa biblioteca municipal, és a dir, està en un espai on se podria donar un protagonisme important a la promoció turística o a l'estada més permanent de persones que en aquests moments no hi poden ser. Un edifici emblemàtic i catalogat pel seu patrimoni artístic i arquitectònic. Un cop adquirit està previst executar un projecte de restauració de les diverses estàncies, entre elles la biblioteca, que compta amb exemplars i documents que s'hauran de catalogar.